Uh, com a candidatura de d'Unitat Popular, hem presentat una esmena a la totalitat a la proposició de llei que ha fet Catalunya Sí que es Pot en relació a la modificació del Consell de Garanties Estatutàries. Uh, hem fet una esmena a la totalitat amb text alternatiu i, per tant, el que fem és uh, explicar en aquest text alternatiu un aprofitem aquesta proposició per fer una proposició a nosaltres de modificació de la llei del Consell de Garanties Estatutàries, bàsicament per plantejar que en la contradicció en la que ens trobem, en què tenim que el referèndum que va votar eh, la ciutadania de Catalunya, doncs va ser Uh, retallat pel Tribunal Constitucional i que, per tant, l'Estatut que és vigent en aquests moments doncs, no l'ha votat la ciutadania de Catalunya i que, a més a més, això es dona doncs, en un context de fortíssima mobilització social que ens està demanant, entre altres coses, un procés constituent no subordinat, doncs nosaltres el que, el que entenem és que no té sentit que continuem demanant dictàmens a un Consell de Garanties Estatutàries el referent de la qual és un estatut, repeteixo, que no ha votat ningú, i un bloc de constitucionalitat doncs, que ve determinat per un Tribunal Constitucional que ha acceptat fer d'ariet eh, polític del govern, del govern espanyol. I per això nosaltres, a diferència de Catalunya sí que es pot, que està plantejant que s'ha de modificar el Consell de Garanties perquè tots els grups de la cambra puguin demanar dictàmens en aquest Consell. Nosaltres pensem que en un moment de recuperació de sobiranies, en un moment de procés constituent com el que tenim ganes d'obrir de, des d'una majoria molt àmplia de les forces polítiques d'aquest país, el que no podem fer és eh, sotmetre aquest anel constituent a les decisions d'un Consell de Garanties Estatutàries que, insistim, avui doncs, els, el text amb el que eh, d'alguna manera madeix les nostres lleis i les avalua és un text que no té eh, cap tipus de legitimació democràtica. Per tant, nosaltres el que farem davant d'aquesta proposició de llei és presentar una esmena a la totalitat en què proposem precisament que el Parlament de Catalunya acordi que mentre la ciutadania de Catalunya no hagi aprovat en un referèndum un nou estatus polític per Catalunya, el Consell de Garanties Estatutàries no emetrà eh, cap més dictamen, doncs no disposa d'una norma legitimada eh, per la ciutadania eh, catalana. No? I per tant, des d'aquesta perspectiva, eh, volíem informar-vos que ja ho sabeu i us ho hem dit moltes vegades, però que nosaltres pensem que no guanyarem sobiranies eh, de cap mena, tampoc les sobiranies eh, territorials, tampoc guanyarem més feminisme, tampoc guanyarem més ecologisme, ni guanyarem cap tipus eh, de sobirania habitacional, cultural, residencial, de la que sigui de la mà del Consell de Garanties Estatutàries. I per això nosaltres volem criticar fermament que des del de la... grup de Catalunya Sí que es pot es vulgui reforçar el paper d'aquest estatu quo i el paper de les institucions que estan cridades a mantenir aquest estatu quo. Nosaltres hem vingut aquí a guanyar sobiranies, a recuperar-les totes i per tant serem ferms i contundents davant de qualsevol iniciativa que vulgui reforçar aquells que avui són la cadena i la tenalla de la recuperació dels nostres drets i llibertats.